activitat, primera, que tota la gent jove que té skate, que d'alguna manera treballa amb el rotllo aquest, li agrada molt i, per tant, s'ha omplert de gent jove totes les activitats. L'any que ve, a més, espero ja que tinguem l'skatepark i, per tant, ja el puguem fer no només aquí al Parc de la Marina, no ho fem aquí al Parc de la Marina, sinó que, a més, podem utilitzar les noves instal·lacions ja i no tinguem que portar un skate provisional. És una oportunitat molt bona que ofrece Viladecans per dar a conèixer les danses urbanes i tot el món que conlleva esto de l'Urban Fest. Cantantes, bailarines, skaters i demás.